Els fets es remunten a l'any 2021. El docent havia treballat com a professor substitut de matemàtiques i acabat el curs, un alumne va contactar amb ell a través d'una xarxa social amb un compte fals. La fiscalia sosté que pocs dies després ell hauria sabut la seva identitat real i que així tot va seguir conversant amb la jove i la seva germana. Així, a partir del mes de juny, s'hauria citat diverses vegades amb les joves i altres amigues. En una d'aquestes trobades, el professor va comparèixer amb els seus amics, varen dur alcohol i, presumptament, el docent i un altre acusat varen fer tocaments a dues de les nines. El fiscal també acusa l'home d'haver convençut una menor que havia consumit una gran quantitat d'alcohol de mantenir relacions sexuals completes, tot i que precisa no s'arribaren a consumar. La fiscalia demana 12 anys de presó, llibertat vigilada amb obligació de participar en un programa d'educació sexual i la inhabilitació per treballar amb menors durant 15 anys. També es planteja sol·licitar ordres d'allunyament i indemnitzacions de 6.000 euros per a cadascuna de les víctimes. Fa pocs dies que el professor ja va ser jutjat per tocar el pit a un alumne.